Nen? Quin és el teu, el del Barça? Sí. ¡Vamos, Alex! Bueno, això que vagi a passar i ja està. Sí, no, això ja li dic. Vaig amb aquells petitons. Els descalificaran. Sí, home, només falta que diguis això. Antoni, home, sisplau. A veure, una mica de devoció. Ha quedat gravat, eh? Ha quedat gravat. Ja ha gravat. No, perquè la sortida ha sigut de pom aixecar-se i diu, bum, amunt. Bueno. Perquè ara regularitzarà la zona tècnica. Esperem. She was just a girl. She expected the world. But it flew Vinga, molt bé, Artur. Vinga, que vas bé. so she ran away in a sleep. Vinga, Nico, va. Every time she closed her eyes. Vinga, va, aquí controlant, eh? Molt bé, Artur. Vinga, Jaume. When she was just a girl. Va, Jaume, molt bé, va. Expected the world. But it flew away from her reach. And the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy. Va, Nico. Va, Nico. Vinga, Nico. Va, Nico, va. Si més mala llet, ara. Vinga, fota-li de braços, va. T'emprenyes. Va, que ja el tens. Va, Nico. Vinga, vinga. Ja la Marachi. Va, Marachi. Vamos, la última. ¿Puedes o no? Venga, Armand, que ya acabas. Molt bé, Artur, molt bé. Bé, Jaume, bé.